Els viatgers de la Gran Anaconda. Please hear my anguished words of truth. Les llengües de l'anaconda. David Valls, què tal? Bé, molt bé, gràcies. Avui ens en anem cap a Nigèria. Cap a Nigèria, sí. La terra dels Igbo. Cap al sud-est de Nigèria, la terra dels Igbo, sí. David Valls, lingüista. Parlarem dels Igbo, o més aviat de la llengua Igbo, en principi. És una llengua parlada per uns 20 milions de parlants. I això que va haver-hi un parell de cops d'estat, no del sé. 66 i del 67 al 70... Tu no sé, però els que tenim alguna certa edat, recordem Biafra. Biafra va ser una passa de fam que hi va haver a la dècada dels 60, més o menys, derivada dels enfrontaments interètnics entre els causa musulmans i els Igbo catòlics. I Biafra era sinònim de fam, de passa de fam. Com la que va haver a la dècada dels 80 a Etiòpia. Sí. Una guerra civil. A més va haver un intent d'independència de Biafra. És a dir que... Em sona molt això, ara que ho dius. Bé, què va passar amb aquest cop d'estat que va haver-hi i aquesta guerra civil del 67 al 70? Doncs que van morir 1 milió de parlants d'Igbo. O sigui, es va perdre 1 milió de persones que parlaven aquesta llengua. Que és una barbaritat. És moltíssim, sí. Què més podem dir de la llengua Igbo? Doncs va, que és de la subfamília de les llengües Benue-Congo i que al mateix temps aquesta subfamília pertany a la família nigero-congolesa, sí? Que agrupen idiomes... És a dir, subfamília de Benue-Congo i alhora... Pertany a la família nigero-congolesa, de Níger i del Congo. I del Congo. Nigero-congolesa és una família de llengües que es diu així. Que agrupen moltes llengües. Moltíssimes, Es pot dir que gairebé agrupen idiomes a mig continent africà, doncs des de Nigèria cap al sud. I sumen més de 500 milions de parlants d'unes 900 llengües diferents aproximadament. 500 milions de parlants de 900 llengües diferents. Sí, és molta gent, això. Bé, el que està clar és que avui no parlem de llengües minoritàries. No. A veure, d'aquestes 900 llengües diferents, hi ha l'Igbo, que el parlen 20 milions de persones, que en absolut és una llengua minoritària, però sí que dins d'aquest grup de 500 milions de parlants, si hi ha 900 llengües, aquí també hauríem de fer una regla de 3, oi? Però hi ha llengües d'aquestes que segurament les parlaran poca gent, 10.000 persones, 15.000, 50.000, que allò sí que serien minoritàries. I quan parlem de llengües Benue-Congo, m'imagino que deu tenir una raó de ser per la situació geogràfica. Exacte, doncs pel riu que hi ha al nord de Nigèria, no?, que és el Benue, i la conca del riu Congo. Avui hauríem d'agafar un mapa. Sí, bé, això tu que ets dels viatgers del Gran Anaconda... Home, i tu també, no? Jo també, som de les llengües. Aquí sempre anem amb mapes, sempre el mapa està sobre la taula. Aproximadament hi ha uns 30 dialectes, dels quals diuen que no són gaire intel·ligibles entre si. És a dir, que no s'entenen els parlants d'uns i altres. Exacte, que els parlants d'Igbo entre ells no s'entenen gaire parlant en Igbo. Cosa que això a vegades no sé si és bo o és dolent, sobretot quan hi ha una llengua més dominant a Nigèria, no?, que seria la llengua colonial, l'anglès, perquè si entre dues variants de la mateixa llengua no s'entenen gaire, què fan aquesta gent? Doncs passen a l'anglès. I malament. La llengua vehicular, d'alguna forma. Exacte. Característiques de la llengua Igbo? Característiques? Vinga. Com el xinès, és una llengua tonal. Què vol dir que és una llengua tonal? Que és molt més difícil d'aprendre. Bé, depèn... Clar, sempre és relatiu, això. Sí, clar, depèn d'on vinguis. Si tu parles xinès i et diuen que l'Igbo és una llengua tonal, diràs, doncs ja ho diràs, mira que fàcil. Ja sé de què va això. Exacte, diràs, mira que fàcil com el xinès, doncs ja està, ja ho tens. Què vol dir això? Que quan tenim una síl·laba, si li canviem el to com la pronunciem, doncs canviem el significat de la síl·laba. I l'Igbo té 4 tons, un dalt, mitjà, baix i una combinació dalt-baix. I llavors això que es marca... Sí, clar, ara que parlàvem del xinès, el xinès escriuen amb ideogrames i cada dibuix d'aquells és un concepte, és una idea. En Igbo escriuen amb alfabet llatí, llavors per marcar aquests tons doncs posen uns accents diacrítics que marca el to. Per exemple, tenim la síl·laba K, que té diversos significats doncs, en funció del to. Si fem un to alt, doncs seria com una cosa com K, doncs vol dir vine, i si fem amb un to baix, K, vol dir gratar, no? És a dir, que has de parar molt l'orella. Exacte. I, atenció, si fem amb un to alt i baix, que seria com K,
doncs vol dir assassinar. Has d'anar en compte. Sí, clar. Si no quan parlem de llengües tonals, dels Clar, malentesos que es perquè poden crear. tu pots dir, si fem un to baix vol dir gratar, però alt i baix vol dir assassinar, a veure si en comptes de dir grata'm aquí que no m'hi arribo... Vol dir assassina'm, no? Estàs dient assassina'm aquí que no hi arribo. Assassinar-me jo mateix. Llavors això s'ha de vigilar una mica. Home, jo entenc que el context doncs ja fa que la gent no es confongui, no? I ja entenen que vols dir gratar i no vols dir assassinar, però bé. Però ara imagina't tu que estàs aprenent la llengua, has de fer pràctiques abans de posar-la en pràctica. Exacte. De debò, no? Doncs, has de fer pràctiques a casa. Suposo que deus provocar més una rialla, però ja m'imagino que la gent ja t'ho perdonen si veuen que estàs aprenent. No? Atenció a això de no crear mals entesos de difícil solució. Exacte. Llavors, per exemple, si tenim una frase com aquesta, i ara aquí em perdonaran la gent que parla Igbo, la pronuncia no, Nabu i Sinelu, vol dir el pare és a dalt de tot, però mentre que si diem na, en comptes d'anar, Nabu i Sinelu, la mare és una herba. És que no té res a veure, és a dir, no té cap relació. El pare és a dalt de tot i la mare és una herba. Exacte, sí, la frase no té gaire sentit, però bé, és perquè es vegi la diferència en significat. Però escolta'm, jo si vols t'ho porto al català, En català tenim les vocals obertes i les tancades. Tenim dona i tenim dona. I no té res a veure una dona amb dona del verb donar. I bé quan tenem, no? I bé quan tenem, i és totalment diferent. Veu i Déu. Però, esclar, això amb un castellano parlant, no entenen, no senten la diferència, no ho saben distingir. Ara, tu parles amb una persona que parli portuguès, on també hi ha aquesta diferència, avó, àvia, avi, i ho veuen de seguida. I ells entenen de seguida la diferència, doncs les vocals obertes i tancades. Això depèn de la base que tinguis. Exacte. Més cosetes de l'Igbo, va. És una llengua que té, doncs, ara que parlem del català, 7 vocals, igual que el català, tot i que ells no tenen la neutra, la A, i tenen 33 consonants. O sigui que tenen més estem bastant igualats. Estem bastant igualats. Bé, de consonants en tenen moltes més que nosaltres. Si no fos pels tons, clar. Exacte. Nosaltres, en total, ara no sé quants sons tenim, 26 o 27 sons, ells en tenen 33 consonants i 7 vocals, o sigui 40, no? Sí. Exacte, sí. Per entrar en matèria, diguéssim, de curiositats d'aquesta llengua, és una llengua que té 20 gèneres gramaticals o classes nominals. De fet, quan una llengua té més de 3 gèneres gramaticals, el català en té 2, parlem del masculí i el femení, hi ha llengües que en tenen 3, com l'alemany, el llatí en tenia 3, i el neutre, doncs aquesta llengua en té 20. Quina ha estat la necessitat que ha tingut una cultura o una altra per conformar-se amb 2 gèneres gramaticals o, en canvi, necessitar-ne 20? Bona pregunta. Bé, són coses d'evolució de la llengua. Pensa que, de fet, la majoria de llengües del món no tenen gènere gramatical, o sigui, de fet, hi ha llengües que no tenen aquesta necessitat de classificar. Recordem, el gènere gramatical és un sistema de classificació de substantius, de noms, En el cas del català és com si tinguéssim 2 cossis i anem posant, diem, ulleres, les ulleres cap aquí, el cotxe cap allà. Doncs aquesta gent tenen 20 cossis per classificar les paraules, no? Quan hi ha més de 3 gèneres gramaticals, de fet, en lingüística no es diu gèneres gramaticals, sinó que es diuen classes nominals, A més, n'hi ha, des del punt de vista del català, n'hi ha de curiosos. Per exemple, hi ha un gènere gramatical, una classe nominal, per classificar, doncs, objectes, domèstics i singulars. Objectes domèstics, Sí. Si són objectes que no són domèstics, no hi valen. Exacte. Per exemple, una olla, uns plats, una forquilla, el que sigui, Un gènere gramatical només per aquests utensilis. Hi ha un gènere gramatical per fruites comestibles, que és el gènere ndi. Per exemple, la paraula pera és uve, doncs quan posem l'article, per entendre'ns, seria ara poséssim l'article a peres, és ndi-uve. Aquest ndi només fa referència a fruites comestibles. Si és una fruita però no és comestible... Que és verinosa. Exacte, o simplement no es menja, doncs suposo que aquest ndi no el faran servir i faran servir un altre morfema aquí davant. És a dir, que només pel morfema tu ja saps si te la pots menjar o no, aquella fruita. Exacte. També en tenen un gènere específic per arbres i plantes, en tenen un per eines i objectes, a part de que tenen el singular i el plural. Amb els gèneres gramaticals aquests, amb aquests classificadors nominals, fan servir, també n'hi ha un per singular, per indicar el singular, i un altre per indicar el plural. I per conceptes espirituals. També, i per parts del cos també en tenen un, diminutius, augmentatius, noms de llengües, localitzacions, mercat, doncs una ciutat, el que sigui. Per professions, també, i estats corporals, tenir gana, estar trist, i conceptes espirituals, que deies tu, imagina't que no hi havia arribat encara. Si filen prim, no? Sí. Llavors, bé, és un sistema, si més no, curiós. Clar,
Això sí que potser, si vens d'una llengua que no té gènere gramatical o d'una llengua com la nostra, que tenim 3 gèneres, doncs, clar, aprendre's tot això és complicat. Vull dir, des d'aquest punt de vista no ens enganyem, és una cosa complicada, i igual que si no tens tons, doncs també aprendre això dels tons també és una mica complicat, clar. Però bé, com tot, escolta'm, tot és dedicar-hi temps, dedicar-hi temps i voluntat. Llavors, què té aquesta llengua? Tornem al xinès una mica. És una llengua aïllant, com el xinès. Aïllant vol dir que no té morfologia o té poca morfologia. El català no és una llengua aïllant, és una llengua flexiva. Per exemple, nosaltres diem els verbs, seria l'exemple més clar, amb potser més riquesa morfològica. Tenim un verb, cantar, no? Doncs jo canto, cantava, cantaria, cantaries, cantaríem, tot això que anem posant a darrere de l'arrel és cant. Que et diu si és present, passat, exacte. futur. Això ens està dient el temps verbal, l'aspecte, el mode, la persona, singular, plural, doncs això és una llengua flexiva. Això amb una llengua com l'Igbo o com el xinès no ho fan. Simplement ells diran, i ara m'ho invento, ells diran cantar, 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 cantar. No farien el cantaria, cantaries, cantaríem. Llavors per fer el futur, el passat, el present... Clar, i altres, segurament... Posen partícules, morfemes... Exacte, posen partícules, posen morfemes, posen adverbis. A veure, de fet, podríem parlar sense conjugar els verbs. Jo avui venir i demà a la tarda menjar. Se m'ha entès, no? Però com ho he fet anar si no conjugo el verb? Clar, si no conjugo el verb he de posar adverbis, he de dir demà, tarda, matí, abans, després, i ja s'entén el temps que estem fent servir, no? Llavors, les llengües aïllants no poden flexionar les paraules, no poden fer un menjava, un menjaria, no poden, El cas és que en moltes llengües aïllants, no sé si totes, el potser, i això és la meva teoria, del fet de que sigui aïllant, com que tenen poca variació en una paraula, això fa que per aconseguir més variació doncs tinguin tons. O sigui, no són flexives, però tenen tons. Jo no sé si hi ha llengües flexives i que el mateix tingui tons. Potser n'hi ha, Hauríem de revisar les 900 africanes, les 800 de Papua Nova Guinea, les 800 de l'Índia. Tenim una mica de feina. Bé, de fet, el suec és una llengua que diuen que té tons, o té una mica de to, i entenc que com a llengua germànica, doncs una llengua flexiva, o potser aglutinant, o alguna cosa d'aquestes. No sé, de suec. Sí? Què més? L'Igbo té un sistema de plurals associatius. Exacte, tenim el singular i el plural. El singular fa referència a una cosa, no? Una taula, i el plural unes taules, moltes taules, no? Però en aquest cas hi ha un plural associatiu. Bé, aquest plural el formen afegint un sufix en el nom, a la cosa posseïda, Jo dic taula, doncs afegiríem un sufix aquí darrere, en aquest cas el sufix és nunu, no? Que vol dir que aquesta cosa pertany a un grup o una família. Per exemple, si tenim nen, que és mbwa, doncs mbwa nunu vol dir que són aquests nens, en plural, però que aquests nens són nostres, de la nostra família. És aquest matís que té aquest plural. Sí, és un plural... Si no el portés, voldria dir que aquests nens... Exacte, són uns nens que però no sabem de qui són, o com a mínim nostres no ho són. Seria, em diuen plural associatiu, però potser seria com un plural possessiu. Sí. Què més té l'Igbo? Té una cosa que tenen moltes llengües africanes. I molt curiosa. Sí, i que en van parlar aquí, hi ha un programa, si no recordo malament, que el van dedicar a aquest concepte, que són els ideòfons. Sí, què són els ideòfons? Què són els ideòfons? Un aparatet que es porta penjat a l'orella? No. Els ideòfons, en aquest cas, són fixos. Fixos vol dir que tenim una paraula i el posem davant o darrere, que serveixen per representar experiències sensorials o emocionals, com sons, colors, formes, sentiments. Seria l'equivalent a un ideograma en xinès, quan escriuen que tenim el dibuixet aquell, i aquell dibuixet és un concepte, és una idea, doncs un ideòfon seria una paraula, un so, no sé, podríem fer putupum. I putupum vol dir tot un concepte que m'ho invento. Potser putupum vol dir la sensació aquella que tinc quan arribo a casa i no hi ha ningú. Acabo d'inventar, Això molt estrany, aquesta sensació, David. Sí, doncs seria un ideòfon. Sí, de debò, quan arribes tens la sensació de putupum? No, m'ha sortit així. No tinc cap putupum quan arribo a casa. Al contrari, si no hi ha ningú, tota per mi. He pensat, si ens ho pagat, pobre. No. Ha sortit així d'improvisat. Però perquè s'entenguin, podríem fer un altre, si fem... Això és un clic, Ara hem passat a les llengües... Ja parlo un clic, jo. És igual, és que estic buscant una paraula estranya, no sé, pom-pom. Són conceptes. O podria ser el color aquell que fa el sol quan es pon a l'horitzó, però un concepte a vegades concret, a l'hivern. No? I aquesta paraula vol dir això, i aquesta sensació que et fa... Bé, és això, és aquesta explicació. En català no en tenim, I llengües europees, en principi, que jo sàpiga, no sé si el basc potser en té, però no n'hi ha. Però llengües africanes és molt comú, en japonès n'hi ha moltíssims, per exemple, i és un fenomen comú en moltes llengües, Què més? Ja hem dit que l'Igbo té 20 milions de parlants, però té perills?
Hi ha núvols a l'horitzó? Sí, hi ha núvols a l'horitzó. Esclar, amb 20 milions de parlants realment és molta gent, però En com principi, han dit, sí. ja ens agradaria pel català tenir-los. I tant. Però esclar, això també enganya, no? Perquè això de les llengües, com he dit més d'una vegada, no és una qüestió de quantitat, sinó diria ara, de qualitat, no? O és una barreja de les dues coses. El que és important de la llengua és que es faci servir, que la gent l'utilitzi i que la transmeti de pares a fills, i transmissió en vertical i en horitzontal, no? Llavors, què pot amenaçar una llengua de 20 milions de parlants? Una llengua de 20 milions de parlants pot desaparèixer en 2 generacions o 3, tranquil·lament, malauradament, i en aquest cas és que a Nigèria, com en molts altres països africans, el colonialisme oficialment se'n va anar, però les llengües colonials Va quedar llegat. no se'n van anar del tot, per no dir que es van quedar i bastant quedades, algunes. Llavors, què ha passat a Nigèria? Bueno, potser el fet de que l'anglès no sigui la llengua de Nigèria i s'hagi vist com una llengua més neutra, perquè no és la llengua de ningú, doncs ha servit per fer-la la llengua que tothom ens entenem, no? Que després cadascú parli la seva llengua, l'Igbo, les que sigui, però, esclar, és una llengua colonial que no és d'allà. Això passa per copiar aquests models d'estat-nació. Potser si els europeus no haguessin anat mai a Àfrica, evidentment Nigèria no existiria, perquè és una cosa totalment artificiosa, i els sistemes tradicionals que ja tenien a Àfrica, doncs, dels pobles, de regnes i tot, hauria funcionat. Potser un sistema que preservava més la diversitat lingüística i cultural, i potser hauria estat diferent, i segurament també potser no hi hauria tantes misèries i tantes fams perquè volen copiar una cosa que no... Vés a saber, David, vés a saber. Això ja és fer política ficció, no? Sí. Esclar, les coses han anat com han anat. Exacte. Llavors, què passa? Doncs que és llengua oficial l'anglès, l'administració funciona en anglès, és la llengua que s'utilitza bàsicament a l'educació, a les escoles en anglès... Potser és més pràctic l'anglès, no sé, que fa que la gent l'utilitzi no ho sé. en detriment de l'Igbo, potser és més sofisticat l'Igbo i per això... No, l'Igbo és igual de pràctic que l'anglès, vull dir, la gent que parla Igbo, els nens petits en 4 anys diuen les mateixes paraules que un nen que té 4 anys en anglès, vull dir, té el mateix vocabulari. Si d'aquí 4 dies, David, vés a saber què parlarem, no? Amb els nous llenguatges que es creen a les xarxes. Sí, la intel·ligència artificial, totes aquestes coses. I la intel·ligència artificial. Sí, exacte. A més, el que passa, l'anglès s'ho està menjant bastant, també hi ha un problema afegit, és que, esclar, l'anglès, per exemple, té una tradició de llengua escrita de centenars d'anys i de literatura escrita, i l'Igbo té un sistema d'ortografia modern vull dir que no sé si té 100 anys encara, que a més el sistema d'escriptura, l'estàndard encara no està prou ben assentat, hi ha vacil·lacions, que si això s'ha d'escriure així, que si s'ha d'escriure així, no s'acaben d'aclarir, i això fa també que no faciliti realment que la gent, si hi ha dubtes, si hi ha vacil·lacions, si un no se sent segur escrivint en aquesta llengua, i això passa en català també, doncs la gent fa que prefereixi no escriure en aquesta llengua per no equivocar-se. Això, amb el català en tenim un exemple, tota la gent que se l'ha privada d'estudiar amb la seva llengua, d'escriure en català, doncs la gent gran no s'hi atreveixen perquè no se senten segurs, llavors prefereixen anar sobre segur. No? Però es fan esforços, no?, per promoure i per preservar l'Igbo, en aquest cas. Es fan classes a les escoles d'Igbo. A veure, si és una llengua, jo penso, clar, jo no hi he estat, però bé, és una llengua parlant 20 milions de persones, que segur que als pobles i en molts llocs és la llengua... Se'n parla, clar. Es parla l'Igbo i la llengua de transmissió i el carrer i les tradicions i tot, i la gent, vull dir, em penso que hi ha aquesta amenaça, però potser també és una amenaça que va més a les classes afavorides, que tenen accés a la cultura, que tenen un cert nivell adquisitiu, que poden portar els nens a certes escoles, també, etc. Perquè també dubto que a vegades, segons quines escoles rurals, dubto si fins i tot el professor sap l'anglès, perquè, esclar, hi ha molts nivells, allà a les classes socials hi ha moltes diferències, Però sí, es fan festivals culturals, es fa servir les xarxes socials, i sí, és una llengua que, de fet, encara es fa servir, David Valls, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Fins aviat. Fins aviat. Els viatgers de la Gran Anaconda, amb Toni Arbonès. Viatge de lletres amb les llengües de l'Anaconda, avui amb l'Igbo, llengua parlada a Nigèria, que hem conegut un xic més gràcies a en David Valls.